ens n'adonem, ens canvia constantment. La diferència és que el que abans trigava anys, segles, en introduir-se els canvis en la societat mitjançant la tecnologia, avui es produeixen en setmanes, en mesos. Per això és tan important, per una part, la capacitat d'innovació, de generar nous productes, nous mercats, noves propostes, i per altra part, també la capacitat d'adaptació.